Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% us volem parlar d'una altra iniciativa de la Universitat Rovira i Virgili, en aquest cas d'una enquesta per valorar la percepció que hi ha en el territori del risc petroquímic. L'estudi s'enmarca en l'anàlisi de l'impacte de la indústria petroquímica que globalment està fent la universitat des de fa temps i que encapçala el Centre de Tecnologia Ambiental Alimentària i Toxicològica, conegut com a Tecnatox. En aquesta enquesta, que ja està disponible per a tota la població, hi participen investigadors de diferents branques i també de la Facultat de Turisme i Geografia. En aquest context, avui ens acompanya el professor de Geografia, el senyor Joan Albrech. Senyor Albrech, molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Quin és d'entrada l'objectiu d'aquesta enquesta, d'aquesta iniciativa? Bé, tal com has comentat, l'objectiu és dibuixar un mapa general de quina és la percepció del risc petroquímic a tot el camp de Tarragona, és a dir, conèixer quina és l'opinió subjectiva de la població sobre els perills que pot comportar el fet de viure a prop d'un nucli important industrial com és el polígon petroquímic. Uh-huh. I és una enquesta adreçada a la població, és a dir, a qui vulgui participar? Sí, és una enquesta totalment oberta a tothom. De fet, n'hem fet de difusió tant entre la comunitat universitària, però també entre la població en general. Hem fet una distribució a totes les entitats d'aquest àmbit, a tots els municipis, i és oberta a la participació de tothom que hi vulgui participar. I com es pot participar en la pràctica? Bé, és una enquesta dissenyada per ser contestada des d'un ordinador, perquè ara, si de cas, doncs, ja explicarem algunes de les seves característiques, i que es contesta en 10 o 15 minuts. És una enquesta una mica llarga, però si de cas després ja comentarem per què, i s'accedeix doncs, a través de qualsevol de les xarxes de la universitat, està publicitada, i si no, doncs, a través d'un link, que és una mica complicat de dir, però que, insisteixo, a través de les xarxes és molt fàcil de trobar. Uh-huh. I quin tipus de preguntes, per fer-nos una idea d'acabar l'enquesta, quin tipus de preguntes plantegen al ciutadà? Clar, ja ho he avançat una mica. Són preguntes, les primeres són de tipus tradicional, sobre les característiques sociodemogràfiques de la població, perquè això també ens interessa, doncs, conèixer si la percepció és diferent dels diferents col·lectius, si ets jove, si ets gran, si ets dona, si ets home. Hi ha unes preguntes tradicionals. Després hi ha unes preguntes sobre la pròpia percepció del risc, sobre si quins són els punts que la població creu que són més perillosos o quins són els focus d'emissió d'aquests perills. En tercer lloc, hi ha una sèrie de preguntes sobre el coneixement de les mesures de prevenció. I finalment, la part més important, la part més geogràfica, és una sèrie de preguntes que no es contesten directament a través d'opcions, sinó que demanem a la població que situï sobre uns mapes, en base al Google Maps, doncs, la localització dels focus emissors de risc, quin és el grau de percepció, i a més permet la possibilitat de fer comentaris sobre aquests punts que els usuaris han senyalitzat sobre els mapes. Mm-hmm. És a dir, es desprèn de les seves paraules que van força al detall, no? Buscant precisament això, fins i tot geogràficament. Clar, de fet, vostè per això és també professor de Geografia i la facultat hi està implicada, buscant localitzar possibles focus. Exacte. De fet, això, com a geògraf, ens interessa molt la localització d'aquests focus possibles d'emissors de risc, i de fet aquesta enquesta s'inclou dins d'una metodologia que en diem sistemes d'informació geogràfica de participació popular, precisament perquè demanem a la població no només que ens contesti unes preguntes més clàssiques, sinó que situï sobre un mapa, sobre una localització concreta, les seves respostes, per després poder fer-ne una anàlisi, doncs, a través de tècniques pròpies de la geografia. Sí, perquè li anava a preguntar precisament, a partir de totes les dades que recullin, d'alguna manera això quin efecte tindrà en la seva tasca acadèmica, en la seva tasca de recerca a la universitat? Clar, a nosaltres, clar, lògicament, com a geògraf, ens interessa molt la localització concreta d'aquests punts i lògicament, doncs, la difusió que se'n farà i la utilitat que creiem que pot tenir una enquesta d'aquest tipus és, lògicament, es farà un retorn a la població, ja que ha participat, doncs, es farà una difusió en forma de
de publicacions sobre aquesta qüestió, però sobretot el que busquem és també que sigui una enquesta útil tant per l'administració com per Protecció Civil, doncs, per conèixer quina és la percepció de la població a qui està adreçada, doncs, les diferents polítiques que sobre aquesta qüestió elaboren aquests organismes. Uh-huh. Tenen previst des de la universitat anar a determinades franges de població, si aquestes no han participat prèviament per iniciativa pròpia en l'enquesta, si vostès troben que hi ha determinades franges d'edat o de geogràficament que tenen poques respostes o poca participació, tenen aquesta voluntat per completar millor l'estudi? Clar, de moment hem fet una difusió allò general, ja he dit, a diferents, doncs, des de col·lectius de la universitat fins a la població en general. Sí que, doncs, quan passin uns quants dies des de que l'enquesta està llançada, ara portem uns 15 dies, si veiem que hi ha alguns determinats col·lectius, no només sociodemogràfics, sinó també d'alguns municipis propers en els diferents polígons industrials on no... el nombre de respostes no és l'adequat, doncs potser sí que faríem una segona difusió d'aquesta enquesta per poder accedir a aquests determinats col·lectius. Amb quin calendari treballen? No ens hem fixat un calendari, sí que ens hem fixat un objectiu de nombre d'enquestes que voldríem assolir. Ens hem marcat un mínim d'unes 1.000 enquestes. Pensem que estem parlant d'un territori de gairebé 500.000 d'habitants, per tant, unes 1.000 enquestes ja creiem que és un nombre representatiu. Portem 15 dies amb l'enquesta ja a les xarxes i en portem, doncs, unes 300, per tant, encara hi ha feina a fer, però ja entenem que és una enquesta, com dic, que en uns 10 o 15 minuts és de seguida completada i, per tant, creiem que podem assolir aquest objectiu. Uh-huh. Aquesta enquesta arriba un any després de diferents incidents a la petroquímica i especialment de l'accident d'Iqoxe, el més greu de la història dels polígons tarragonins. Creuen que això pot tenir efecte en moltes de les respostes dels ciutadans? De fet, val a dir que vam aprofitar, no?, el primer aniversari de l'accident d'Iqoxe per llançar l'enquesta. La veritat és que no tenim massa clar en quin sentit pot influir. Creiem que sí que hi pot haver la influència. Tenim el precedent d'un estudi que un estudiant del nostre màster ja va fer l'any 2017, quan hi va haver una fuita d'amoníac a la Pobla de Mafumet. I la veritat és que... creiem que fins i tot aquest tipus d'accidents poden canviar la percepció, però no necessàriament en signe negatiu. Sí que creiem que la influència és clara en el sentit de que ens fa recordar l'entorn en el que vivim, però no necessàriament la percepció empitjora després quan hi hagi un accident d'aquestes característiques. Evidentment, si l'accident, doncs, fos molt d'una magnitud molt més gran, evidentment la percepció variaria negativament. Però, malgrat que evident Iqoxe, doncs, va comportar víctimes mortals, no tenim massa clar que la percepció sigui especialment negativa després d'un accident d'aquest tipus. Uh-huh. Poden preveure o fan previsions de quina pot ser l'orientació majoritària de la resposta sobre la percepció del risc per part de la població? És difícil de dir, eh? Com diem, hi ha un precedent de l'any 2017. Sí que és veritat que en aquell cas només s'analitzava la població de la Pobla Mafumet. Una possible idea, i en aquest sentit insisteixo, aquest estudi precedent ja ho veia, és que sí que hi ha una clara diferència entre aquella població que té visualment contacte amb el polígon petroquímic d'aquella que, diguem-ne, no la veu de manera diària, no? I en aquest sentit... probablement les respostes aniran en aquest sentit i d'aquí derivaran algunes propostes com podria ser, per exemple, la creació d'aquell mur verd que fa tant de temps es parla de precisament reduir l'impacte visual de la petroquímica, no només, diguem-ne, per un paisatge no especialment agradable des del punt de vista visual, sinó precisament per fer canviar aquesta percepció negativa que la visió directa d'aquest possible focus, doncs, pot comportar sobre la població. És a dir, que la proximitat és evident que pot tenir un efecte en el tipus de resposta per part de la ciutadania, d'aquí que poden sorgir propostes com aquesta, la de recuperar aquell mur verd de la que es va parlar tant fa anys, i poden aventurar altres propostes, per exemple, en l'àmbit de... en el seu àmbit de la geografia? Clar, en aquest sentit, jo crec que el que es podria fer és integrar visualment, paisatgísticament, aquest polígon petroquímic i precisament...
encara que pugui semblar una contradicció amb l'anterior que he comentat, potser fer-lo més amable, no? Evidentment és un paisatge que té un impacte visual molt fort, però potser d'alguna manera apropar-lo més des del punt de vista subjectiu, des del punt de vista de les percepcions, des del punt de vista fins i tot visual o dels diferents sentits de la població, doncs podria ser una possible mesura. Estic pensant, doncs, la creació d'uns certs vials al voltant d'aquestes indústries o d'una xarxa de calguers bicicleta o de zones d'oci que puguin, diguem-ne, fer de coixí, fer d'enllaç entre la població i aquest tipus d'indústria. Val a dir que, evidentment, la indústria, doncs, ja fa temps que està col·laborant amb l'universitat, hi ha diverses càtedres finançades per indústria a la nostra universitat, i en aquest sentit, doncs, ja existeix una certa col·laboració per, doncs, això, apropar aquest tipus d'activitat econòmica, que per altra banda és molt important en aquesta zona, a la població en general. Per acabar, senyor Alberic, tenint en compte el context general del ple segle XXI, en un moment de transició energètica, d'emergència climàtica, però també tenint en compte més les qüestions més locals, com el que dèiem, l'accident tan greu d'Icoxe de fa un any, creu que pot haver-hi ara, en aquesta època, en ple segle XXI, un canvi de percepció, i després de 40-50 anys d'instal·lació de les indústries petroquímiques al territori, pot haver-hi un abans i un després en el canvi de percepció i en la relació de la ciutadania amb la indústria? Bé, clar, és una bona pregunta, i més en el context actual. Pensem que, lògicament, amb la recessió econòmica derivada del coronavirus, doncs, la indústria petroquímica ha aguantat força prou bé l'impacte, no? I per tant, doncs, en aquest sentit, doncs, la percepció pot ser més positiva que potser en altres moments de la història, no? Referint al que em comentes, doncs, evidentment, cal tenir en compte això que comento, no? Està considerat el polígon més important del petroquímic del sud d'Europa, i per tant, doncs, garanteix una certa activitat econòmica de la zona, i per tant la percepció pot ser positiva, però evidentment, doncs, en el context de la transició energètica, doncs, el seu paper en algun sentit potser es pot reformular cap a la producció de certs tipus de materials, doncs, amb la línia de la sostenibilitat, del desenvolupament ecològic. No oblidem que, per exemple, aquí, doncs, es construeixen bona part de les hèlices dels parcs eòlics que tant estan proliferant, que és un altre tema del qual podríem parlar en el nostre territori, no? Doncs estarem molt pendents d'aquesta enquesta, dels resultats. Recordem, per acabar, en tot cas, la manera més fàcil de poder accedir, de poder trobar la informació de l'enquesta seria? A través de les xarxes socials de la universitat o a la pròpia pàgina principal de la Universitat de Rovira i Virgili. Molt bé, doncs animem a la gent, a la ciutadania en general, a que participi en aquesta enquesta oberta per valorar la percepció del risc dels polígons petroquímics aquí a Tarragona, en aquesta iniciativa conjunta de diferents grups, de diferents col·lectius, de diferents àmbits de la Universitat Rovira i Virgili. Un d'aquests àmbits és el de la Facultat de Geografia i Turisme. I el professor Joan Alberic avui ens n'ha donat més detalls. Joan Alberic, moltes gràcies. Felicitats per la iniciativa i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, Joan Alberic. Avui també protagonista d'aquesta estona d'actualitat aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.